Hola, en aquest experiment el que vam a fer va ser un experiment del cicle de l'aigua. Els materials per a l'experiment són: 3 gots, aigua, 3 colorants diferents de color alimentaris i 2 tovalloles d'aquestes. Comencem. El primer que tenim que fer és posar l'aigua igual als 3 gots. Aquí ja tenim els 3 gots amb aigua, posam colorant alimentari de diferents colors als 3 gots. Ara que ja li hem posat els tres colorants, que és negre, blau i vermell, doncs tenim que agafar les tovallons i tenim que posar-les així. Quan ja els tenim així, tenim que posar els paper així, gots, i l'altre en els altres dos. Així. Això que està passant, que s'està posant cada paper d'un color, del color que té en el got, és per la capil·laritat. L'aigua cau cap avall per la gravetat, però gràcies a l'efecte de la capil·laritat, l'aigua puja per els pores de les tovalloles. I així és com... Adeu!